¿Es posible de viure algun instant sense el guiatge de la cartografia, sense un mapa a les mans? Amb el desig de confondre amb el pas, surto de casa com cada dia i amb veu aliena i amb certa por, m'embarco en naus que no temen l'instint, la més pura atracció del buit, viatges que ofereixen l'amplitud del món. I obro la porta i m'endinso en altres geografies i estenc les ales i gemego acotacions al marge contra paraules fallides i mil·lenàries que malfien dels cossos que no conec, ara ja no gaire lluny de mi. Sé que l'horitzó no existeix. És un decorat perfecte, com un sol rogenc, com la terra mullada, com un gest d'un rostre que no m'ignora, encara no. Els desitjos s'esmicolen, esmicolen l'impàs de la mirada, la lògica de la cartografia. Si cap mapa no exhaureix la realitat, qui la inventa?